El govern central prepara una reforma de la llei que regula el procés penal d'imputacions, presa de declaracions i altres actuacions de les quals parlem tan sovint. És un projecte amb destacades modificacions a favor de la presumpció d'innocència que el govern socialista vol consensuar al Congrés. No és segur, això sí, que es pugui aprovar aquesta legislatura. Ahir, sense anar més lluny, els 7 acusats del cas Hotel Son Moll s'asseien així a la barra dels acusats. De tirar endavant la reforma de la llei d'enjudiciament criminal, això et deixaria de passar i els acusats s'asseurien de vora els seus advocats com passa als Estats Units. Tampoc seria l'acusat el primer en ser interrogat en el judici, com passa ara. Ni seria ell, s'insisteix, qui hauria de demostrar la seva innocència, sinó l'acusador, que hauria de provar clarament que hi ha culpabilitat. La reforma del procés penal també canviaria la forma en què parlam de les persones implicades en el procediment. Ja no hi hauria imputats, sinó investigats, els quals s'hauria d'explicar formalment els càrrecs contra ells, tot just aixecat el secret de sumari. El pes de la investigació deixaria de portar-lo al jutge, que es limitaria a vetllar per la legalitat del procediment com a jutge de garanties. Els fiscals es convertirien així en els nous directors d'orquestra de les primeres actuacions contra el delicte. La llei d'enjudiciament criminal data del segle XIX i la cadena SER ha avançat el contingut de l'esborrany del govern central per reformar-la.